En aquest vídeo es mostra com quantificar la quantitat de diòxid de carboni després de barrejar carbonat de calci amb àcid clorhídric, segons la reacció que es mostra a la pantalla. Per preparar el sistema de recollida de gas, òmpliga completament l'eudiòmetre amb aigua de l'aixeta i tape amb la mà. Introduïsca l'eudiòmetre invertit en una cubeta amb aigua, de forma que no entre res d'aire a la columna. Introduïsca l'extrem del col·lector de gas a l'eudiòmetre dins del bany d'aigua i subjecte l'eudiòmetre amb la pinça. En un matràs Erlenmeyer, aboca la quantitat dosificada de dissolució d'àcid clorhídric 0,2 molar i porta'l al costat de la balança. Per pesar el carbonat de calci, utilitze l'espàtula neta i seca. Col·loque sobre la balança el vial i tare. Per evitar que el sòlid caiga sobre el plat de la balança, realitze l'operació d'omplir el vial sobre la bancada. Anota el valor real de la pesada amb tots els decimals. Amb l'ajuda d'unes pinces, introduïsca el vial al fons del matràs, amb cura de no bolcar-lo, ja que el carbonat pot entrar en contacte amb l'àcid i iniciar-se la reacció abans del desitjat. Tapa el matràs amb el tap esmerilat. Si surt alguna bombolla, anota el volum. Agita el muntatge amb un lleuger moviment de la mà per posar en contacte els reactius. Continueu agitant lleugerament amb compte de no colpejar el matràs en la bancada. Quan el desprendiment de gas hagi finalitzat, no solte el matràs fins a haver tret el tap esmerilat, ja que provocaria el seu bolcat i possible trencament. Prenga nota del volum per lectura directa a l'escala de l'eudiòmetre i de l'alçada de la columna d'aigua amb l'ajuda d'una regla mil·limetrada. Per finalitzar, rente el matràs i desmunte l'eudiòmetre.